Si fins ara la direcció del Partit Popular de Balears havia dit que era partidari d'un congrés per legitimar el seu líder, José Ramón Bauzá, però no aclaria ni quan ni com el convocaria, ara ho ha fet. El convocarà la pròxima setmana i es podria celebrar el 20 mes de març, abans que l'expresident Jaume Matas en declari davant del jutge. Bauzá farà la proposta dilluns en una junta regional on es prendrà la decisió. Si les intencions del líder popular segueixen endavant, es compliran els desitjos dels principals dirigents del partit, que eren partidaris que Bauzá se sotmetés al vistiplau d'un congrés per tal d'afrontar les pròximes eleccions autonòmiques més cohesionades. De fet, els partidaris d'un conclave s'havien accentuat des que la setmana passada el líder dels populars a Palma, José María Rodríguez, ho exigís en públic.